Hola, hola, torna a l'Acadèmia de la Tele, en la qual diversos alumnes dels instituts de Tarragona reforçaran els seus coneixements en llengua i matemàtiques, però també treballaran la seva expressió oral i, per descomptat, sortiran a la tele. Així que va, agafeu la llibreta, llapis o boli i la vostra mascareta, perquè la classe comença. Què us sembla si comencem per un enigma matemàtic? Va, Miquel, llegeix-nos l'enunciat i a veure si podem ajudar la Cora i a la Umaima a resoldre-ho. Hola, avui estem amb la Umaima i amb la Cora i farem un enigma matemàtic que hem creat nosaltres mateixos. Calcula el nombre màxim de persones que poden coincidir a la plaça Corsini, que es troba davant del Mercat Central. La distància de les persones ha de ser de 2 metres. I la plaça fa de 42 metres per 50 metres. Exacte, Miquel. Doncs vinga, endavant, noies. Aviam, ens han dit que la plaça fa 50 per 42 metres? Sí. El primer que faria jo seria fer l'àrea de quan és la plaça. Vale, llavors hem de fer base per altura. Sí, 42 per 50? que seria 2100. Sí, 2100. Sembla que no necessiten gaire ajuda. Fem una cosa, anem a veure què fan a l'altra classe i tornem més tard per veure el resultat. Aneu pensant a casa. Gramàtica. He de dir que no era el meu fort a l'institut. Dues parelles competiran per treure la millor nota. Cada error resta 0 amb 5 i parteixen d'una nota de 10. Aquesta és la frase. Sara, sisplau, presenta els concursants d'avui. Hola, avui estem en l'Acadèmia de la Tele i farem la frase de la setmana. La frase és: l'Acadèmia de la Tele acull estudiants dels Instituts de Tarragona. Els concursants són el Miquel i en Jesús. Així sí, amb el colze. Va, comenceu. Determinant article. Acadèmia és nom. Sí, Miquel, imposa't que si no el Jesús ho respondrà tot. Proposició. Determinar article. Tele és nom. Compte amb les distàncies. Va, que aquesta és fàcil. És un verb. Preposició. Aneu molt bé, nois. Meitat de frase i cap errada. És un nom. Compte aquí. D és una preposició. És una proposició. I... Determinar article. Determinant article. això mateix. Preposició més determinant. Institut és nom. Vinga, només queda de Tarragona. Què és de? Una preposició. I Tarragona un nom, exacte. Molt bé, nois. Anàlisi morfològic perfecte. Ja veurem què passa amb el sintàctic. Ei, espectadors, heu pogut resoldre ja l'enigma? Bé, sembla que la Cora i la Umaima tenen la solució a tocar. Xxxt. Vale, llavors ara... Hauríem de buscar una figura geomètrica en la que per tot arreu hi hagués 2 metres. Sí, perquè amb el quadrat no és exactament... Sí, Pues seria el cercle. sí, la circunferència. Vale. Llavors seria així, perquè del mig del cercle fins a vora del cercle hi ha 2 metres. Molt bé, noies, així sabrem quan ocupa cada persona, tenint en compte la distància de seguretat. Ara tindríem de calcular l'àrea del cercle, que és pi per radi al quadrat. Seria 3,14 per 2 al quadrat. Que ara això sí. 12,56. Ara hauríem de dividir l'àrea del rectangle per l'àrea del cercle. Sí. Vale. És a dir, dividir l'espai de la plaça pel que ocupa cada persona. I això dona 166. I això serien les persones que hi caben a la plaça. Sí. Llavors aquesta solució seria suposant que No hi hagués terrasses no hi ha terrasses i... la gent estigués caminant. Sí, perquè si es gira ocupa tot un cercle, no mig, perquè si estiguessin amb cua o fent així, la part de darrere no afectaria. Llavors
és com si estiguessin caminant tot el rato. Les noies han trobat una possible solució al problema. Si els de casa hi voleu donar més voltes, ens podeu enviar altres solucions al Twitter amb el hashtag Coixinet Acadèmia de la Tele. Què us sembla? Per avui ja podem anar a la platja, no? Va, noies, agafeu banyadors, mascaretes i la tovallola i a remullar-vos. Fins un altre dia!